613, que és la moció que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana Més MDC per sol·licitar un pacte de ciutat de suport a autònoms, a les petites i mitjanes empreses i contra la morositat. Té la paraula el senyor Ricomà. Moltíssimes gràcies. Intentaré ser breu perquè, com m'ho havia dit, el tema s'està allargant bastant. El que passa, tenen vostès ja la moció a les seves mans. El que sí que vull començar és referir-me a un cas real que sembla que exemplifica molt el que hem de presentar avui. Me situo als principis dels anys 90, en un moment que jo era director d'una oficina de Caixa Tarragona. Vaig tenir una experiència que té molt a veure amb el que parlarem. Una empresa petita, senzilla, d'un barri de la ciutat, que feia feines auxiliars de construcció, té el que sembla una gran sort, i és que una empresa molt gran, molt potent, la subcontracta per fer una obra. No és l'Ajuntament, és una empresa. No és el contractar l'Ajuntament, però la gent va a serveis. Aquesta empresa petita, bueno, els socis, evidentment, és una gran oportunitat, compren maquinària, ampliar la plantilla, compren vehicles, demanen crèdits, etcètera. El resultat és que el que semblava una gran oportunitat es converteix, per culpa d'una morositat innecessària de l'empresa gran, en la seva ruïna. L'empresa gran, que és la que estem parlant, no paga temps ni molt menys. Aquestes persones tenen problemes en retornar els seus préstecs, tenen problemes en pagar la plantilla i, a més, com a pagar els seus préstecs personalment, acaben pràcticament a la ruïna. Aquesta situació, que no és un cas aïllat, sinó que es produeix a cents i mils de casos, moltíssims al nostre país, és un dels motius del tancament d'empreses. Que empreses grans guanyen contractes, perquè evidentment l'Ajuntament com a contractista d'obres importants, bé, són contractes que normalment poden guanyar les empreses importants, a l'hora de subcontractar no paren a l'hora les altres empreses, les empreses locals, les d'aquí, les que deixen aquí la seva riquesa, les que donen feina a gent d'aquí, ho passa molt malament. Això és una situació que repeteix molt i que de manera molt clara la plataforma multisectorial contra la morositat, liderada per PIMEC i treballada de la mà de la Universitat Pompeu Fabra, reflecteix. Llavors, la nostra proposta quina és? La nostra proposta és impulsar a Tarragona un pacte de suport a autònoms i petites i mitjanes empreses contra la morositat. Què hauria de fer l'Ajuntament? Primer, garantir que es compleixi de forma efectiva el termini de pagament en totes les contractacions i subcontractacions que es realitzin realitzades a l'Ajuntament. Per això, s'hauria d'introduir al plec de clàusules administratives generals de l'Ajuntament una clàusula que estableixi l'obligació de l'empresa adjudicatària a presentar, una vegada finalitzada l'adjudicació, una relació de factures i comprovants de pagament de les empreses subcontractades, amb l'objectiu de garantir l'efectiu compliment dels terminis de pagament, els quals han de ser verificats pel consistori. Segon, adoptar mesures per excloure d'aquests processos les empreses que no compleixin els terminis legalment establerts dintre del marc legal vigent. Tercer, l'establiment d'un certificat conjuntament amb el Col·legi d'Auditors i Censors de Comptes de Catalunya i els agents representatius dels afectats que garanteixi el compliment real de les condicions de morositat legalment establertes per part de les empreses adjudicatàries. I quart, establir que les actuacions recollides del citat pacte estiguin llestes per la seva implementació a data de 30 de juny de 2016. Entenem que no és una moció que encareixi per res els costos d'Ajuntament, perquè aquest mateix sindicats poden anar a compte de la contracta, i pensem que això era molt efectiva, molt clara, d'ajudar a la petita empresa, a l'empresa local, que seria molt bé que donéssiu tot suport. Gràcies. Gràcies. Contestaré jo mateix com a govern. Miri, ahir el meu company que té cura per delegació de l'alcalde dels autònoms i emprenedors i també del foment de l'ocupació, em va fer una cosa molt, molt gràfica amb aquesta moció.
em va dir, mira Pau, si tu agafes la moció i la dobles així, l'hauria d'aprovar tothom, perquè fer un pacte sol·licitant un pacte de suport als autònoms, a les petites i mitjanes empreses i contra la morositat, ho faríem tots. Però això no és el que diu la moció. El que diu la moció, a banda, a veure, si vol fer aquest pacte perquè pensa que el que estem fent no és prou, que és legítim, no, però que és legítim, estic segur que el senyor Roca i entre tots podrem fer un pacte de veritat que tingui algunes altres coses. Ho dic perquè, en aquest cas, el que està proposant vostè, l'Ajuntament, des de la legislatura passada ja ho té incorporat als plecs. O sigui, és una d'aquelles mocions que podia haver estat, com altres vegades, una pregunta, un prec o una altra cosa. Però nosaltres ja tenim incorporades mesures de comprovació del compliment i estan previstes sancions. O sigui, per tant, home, no sé si és el fet que en temes de contractació no estan venint a les meses o perquè no tenen o no s'han mirat els plecs o deu ser d'aquesta línia, perquè tothom està d'acord amb el que vostès estan proposant. I el tema de la morositat, home, no ha sigut el nostre partit, ha sigut un altre, però hi ha una llei molt forta i que ens obliga a moltíssimes coses. Miri vostè, nosaltres estem a 8,64 dies de termini de pagament, segons l'informe que abans hem donat compte, i fa anys estàvem a 180, o sigui que és un tema propiciat segurament també per la llei, evidentment, però per tant la part que es compleix del contractista principal ja està, i la part del subcontractista està prevista, però bueno, puc llegir, el que s'indica als plecs pel que fa a la subcontractació és, en primer lloc, l'empresa té l'obligació de comunicar les subcontractacions a l'Ajuntament en tot moment. Podrà comprovar a l'Ajuntament l'estricte compliment dels pagaments dels adjudicataris que hagin fet a tots els subcontractistes o subministradors que participin els mateixos. En tal cas, els adjudicataris remetran a l'Ajuntament, quan aquest ho sol·liciti, la relació detallada de subcontractistes o subministradors que participen en el contracte, quan es perfeccioni la seva participació, etcètera, etcètera. O sigui, està en la línia de la relació que vostè demana, però no és una relació de factures, perquè també a vegades en els marges que van entre el principal i el contractista nosaltres tampoc volem entrar. A vegades es contracten serveis, es contracten unitats d'obra que tenen un prop pel principal i un altre pel subcontractista. Nosaltres el que podem demanar és si se li ha pagat o no. I si no se li ha pagat, podem fer dues coses. No pagar-li, està previst, o fins i tot sancionar. O sigui, tots els interessos de demora que tingui el subcontractista es pagaran a partir de la consignació original del mateix Ajuntament. O sigui, per tant, jo li agraeixo la intenció de la moció, però i també tindria raó perquè no hem sigut prou àgils per demanar-li que la retiri, no? O sigui, haguéssim pogut parlar, no? Però en el meu cas, dic, com a coordinador de contractació, que encara que ja no porti directament la contractació, perquè efectivament nosaltres estem per donar suports als autònoms i a les petites i mitjanes empreses, i ja s'havien incorporat als plecs mesures importantíssimes d'aquesta línia. El que sí que li encoratjo és que presenti algunes altres mesures d'acord amb el nostre regidor delegat i ja veurà com entre tots podem fer un pacte per a autònoms i petites empreses, que estarem segur tots d'acord. Gràcies, senyor president.